Mira, el silenci en aquell moment, i en alguna altra cançó anterior també hi era, i em recordo, Si no trenquem el silenci, movem el silenci, això és del Contra la por, en l'any 67, Sobre la pau, mig perdut, Sobre la por, mig perdut de les paraules. Vull dir, aquesta idea del silenci és un silenci de les capes populars, bàsicament, perquè, per dir-ho d'alguna manera, els rics sempre han parlat quan t'han volgut, independentment de règims. Jo crec que això hi és. I és ara d'una altra manera. Ara ja possiblement és un silenci sorollós, vull dir, no sé com dir-te, o és un soroll silenciós, millor dit, és un soroll que silencia. Hi ha una tal quantitat de coses d'entreteniment que de vegades la gent no s'adona que està callada. No se n'adona, que està callada, que no diu el que pensa, que no té temps de pensar, que està sempre entretinguda una cosa o altra. I que hi ha una subalternitat, unes classes subalternes que no estan organitzades, perquè el que era la funció d'organització, que eren els partits polítics, tal com està avui el partit polític, és un partit, és gairebé una empresa, és una mica a l'americana. Són empreses fundades per guanyar eleccions i des d'allà on arriben, aleshores intentar modificar una miqueta, a veure cap aquí, en el cas de la progressia i en el cas de la gent més aviat de dreta, a arrambar en tot el que poden. Això és la... I després la lògica normalment ja no és de país, ja no és de col·lectiu, ja no és de... És lògica de partit. La persona que milita normalment vol estar bé en la direcció, que és qui el posarà en la llista. I el senyor que té vocació política, una vegada dins del partit, s'haurà de... Jo crec que hauria de canviar el que són les estructures de partit enormement, i per això no és ara, això ja fa temps. Damunt tenim que no hi ha alternativa, almenys no es veu una alternativa organitzada. Fins als anys aquells 60, 70, semblava que era una alternativa falsa, però semblava que hi era. És a dir, la mateixa existència de la Unió Soviètica, bueno, estan fent-ho mal perquè no en sabem prou, però ja ho faran bé, no? Vull dir, allà el treballador està bé, la gent no paga la llum, les coses són públiques, bueno, després t'entenaràs que de tot això no hi havia res o gairebé res, i després que hi havia una repressió terrible, però això no ho sabies, i donava la impressió que hi havia un altre món possible, el tenies a tocar, i a nivell internacional, doncs les posicions preses per uns i per altres eren molt clares, vull dir, semblaven molt clares. Després, amb el temps, veus que això no era tampoc això. I ara dona la sensació que no veus com, si no és des de dins mateix, com això pots pegar-li la volta. I estem en una situació d'impàs. L'esquerra en general, això, la gent, l'esquerra que va lligada a les capes populars, no es veu. Vull dir, hi ha un moment en què la socialdemocràcia creix molt front al perill del comunisme i té aquesta via que és la de les petites reformes, d'anar fent, i ja coincideix amb un benestar i això bé funciona. Però hi ha un moment en què, com que ja no hi ha el comunisme, doncs diguem-ne, la gana del capitalisme és tan immensa que s'ho menja tot, i aleshores la funció d'aquestes coses sembla diluïda. Mira els francesos, el senyor Valls està fent les retallades que està fent aquí el senyor Rajoy, o les intentes, i si pot les farà. En Itàlia porten un tinglado que no saben per on van tan bé. És el tercer president, o com es diu, president, no, el Consell, primer ministre. El tercer primer ministre que surt sense que l'hagi votat ningú. Aleshores, de què estem parlant? De democràcia? De què estem parlant? Aquesta és la situació, I jo no en sé, Jo mire, pense i diu, bueno, intente situar-me. El diguem no és una declaració de principis. Dic no al vessament de sang, és a dir, hi ha una guerra civil, diguem-ne, a la memòria recent, amb els pares, vull dir, hi ha hagut això, no a la sang, no a la por, no es pot parlar, no es pot dir res, estem tots agollonits, a la mínima et foten a la presó, no a la por, no a la injustícia i no a la misèria, a la fam. És una cançó que a més naix en l'any 63, bueno, 62-63,
Jo la gravo en el 63, sí, la tindria, sí, perquè el primer disc és del 60, sí, naix en el 63, perquè el segon disc és del setembre del 63, ja hi és el Diguem-No, censurat, però ja hi és el Diguem-No, i naix d'una experiència personal, personal viscuda, i després d'unes lectures. L'home revolter del camí comença dient què és un home revolter. Un home revolter és un home que diu no. Tac, i dius, després continues i t'ho explica per què. Això i l'experiència personal d'estar menjant en el menjador del seu, allà a València, uns amics, i jo, escolta, tal. Hi havia el Mario García Bonafé, em sembla que també hi havia el Pérez Montaner, no me'n recordo qui més, tres o quatre amics allà. I estàvem dinant, i jo era pel maig, i diu, no, escolta, que no sé qui ha portat un disc del Brassens, diu, podíem anar a escoltar-lo a casa? I jo vaig dir no, perquè vaig a la biblioteca, que tenia exàmens i aquestes coses. Bueno, ells van anar a casa de no sé qui i els van enganxar a tots, perquè era allò de les coses d'Astúries, de les Wagner i tot això, havien partit uns pamflets. Bueno, clar, és una cosa que t'impacta. Jo vaig escriure uns versets el 62 i després el 63, junta amb la lectura al camí, i les meves vivències personals, va sortir el Diguem-No. I això sí que jo crec que és una cançó que com a declaració de principis o com a recordatori encara és útil. Si ens posem en aquest pla, haurem de fer el tractat. La cançó està escrita quan està escrita, i avui és cantable, però és complicat això. En termes generals, és la consciència pròpia, i després aquesta mena de desestiment que hi havia d'una manera majoritària. Quan dic la poca fe, era que la gent no ha cregut mai d'una manera molt majoritària en que aquest país pot funcionar pel seu compte. Ara això ha canviat, i ja veurem, estem en ple tinglado, però veïte, encara hi ha molta poca fe. Veïte. I si no poca fe, perplexitat, jo mateix, veïte, dius, bueno, per on se'n sortirà això? Perquè si no et deixen ni votar, imagina't per on sortirem. No? Aquestes coses estan ahí. Ara, la cançó va molt lligada. Una cançó del 64, tu no fotis ara, eh? Bueno, en termes meteorològics sí, i en termes d'educació està igual o pitjor. Bueno, tampoc hem de ser exagerats. Està igual o pitjor a com podria estar, no a com estava. Qualsevol comparació que fem amb la dictadura és errònia, perquè allà sempre s'estava pitjor. Ara, que avui tot el món de l'ensenyament està i que no se sap cap on va, que, vaja, la desaparició de les humanitats, per exemple, jo he fet filosofia i lletres avui, no sé si podria fer filosofia i lletres, tot el tinglado de les beques, tot el que és l'organització, tota la mateixa organització universitària, però és que des del començament, és a dir, des de l'escola primària, després amb aquest govern que intenta, com la majoria dels governs, però quan hi ha socialistes dissimulen una miqueta més, o s'ho creuen i pensen que és tal i qual, amb aquests no, amb aquests és directament a la llengua, vull dir, directament a la gola. Jo crec que el cas allò de l'educació, esclar, no en diuen por el imperio hacia Dios, però sí que et diuen que Espanya és la nació més antigua del món, mucho antes que el món existiera, claro. I esclar, més o menys és la mateixa idea dit d'una altra manera. Això estava en el 74, que sortia poc. Mira, quan maten en el 75 els últims morts de la dictadura, l'Analesa i jo havíem acabat la gira, perquè, bueno, la gira, diuen gira, és anar cantant i tal, i anàvem cap a València, cap a Xàbia en concret. I jo vaig cantar el 27 de setembre, em sembla que va ser a Sabadell, abans havia cantat en agost a Gràcia, a Sabadell van venir gent organitzada, a l'Isidre, que van dir, escolta, no aplaudirem, perquè aquesta nit o demà em maten aquests xicots. Vaja, i que eren dos d'ETA i tres del FRAP, em sembla que eren, i eren cinc. I així va ser el recital. Va venir el policia, diu, aquí hay algo extraño. La segona part diu, què hay de extraño? No aplauden, perquè la primera cançó encara van aplaudir.
va haver una veu que diu, no aplaudiu que estem de do. Vaig fer tot el recital junt, el policia estava allà, li deia a l'analisa que no sé què, que suspenguera, que no sé quant, i dic, escolti, no van a sorprendre perquè no aplaudeixen. Bueno, una sèrie de discussions i tal. S'acaba el recital, es posen drets i aplaudeixen durant 10 minuts. I el policia no sabia què fotre. No sabia què fotre. Però a part d'això, d'actes així concrets, hi havia com una passivitat en la societat que no ens agradava gens. I parlant, mentre anàvem en el cotxe, que llavors duraven, en la carretera duraven les coses molt més, doncs, dic, Analisa, em pensa que nosaltres hauríem d'intentar organitzar alguna cosa per remoure, perquè això no pot quedar-se així. I vam tornar cap aquí, vam fer mitja volta, vam tornar a Barcelona i vam començar a parlar de fer el Palau dels Esports, que és un recital que es va fer el 30 d'octubre i que va coincidir en que en Franco s'estava morint. I ahir vaig estrenar a Barcelona Jo vinc d'un silenci. Ha sigut tot molt amb alts i baixos, típics de les carreres llargues, però ha sigut tot molt normal, molt com les plantes, les coses creixen, vite. Va fent, a vegades veus que la planta pateix, després se revifa, després torna, han passat moltes coses al llarg d'aquests 50 i tants anys, i el que des de fa uns anys notes més és el sentir-te una mica supervivent, sobretot dels amics, de la gent que t'ha fet, bueno, pues Fuster, pues Espriu, pues Alfaro, pues Vicent Ventura, pues una quantitat de gent, algun que altre coetani que també se n'ha anat sense dir res, vull dir, aquestes coses sí que les notes. Però jo no recordo un moment d'allò de dir més o menys. Jo he anat més lligat al fet d'anar construint una petita obra que tinga un cert sentit, però sense fixar-me, sinó segons la vida que vas vivint. Jo crec que si un mira bé, tot el que jo he fet, poemes inclosos d'altres poetes, va molt lligat al que jo he viscut en aquest món, en aquesta societat, bàsicament, entre València i Catalunya, i ja dins del que s'entén per països catalans, o àrea lingüística catalana, com vulguis dir-li, però també França, també Itàlia, també els Estats Units, també totes aquestes vivències, tot això d'una manera o altra ha anat posant-se en les cançons.